Esperant, amb moltes ganes, a més. Hi ha una pregunta per aquí. Sí, primer, enhorabona per l'estudi fet. I una pregunta, és a dir, heu parlat de, en general del que, per exemple, és el reconeixement dels fets, però jo us volia preguntar de quina manera apareix o si ha aparegut en la dinàmica dels cercles el reconeixement de les conseqüències del fet concret i de les conseqüències del dany causat, la idea de reparació. Pel que es deriva del que heu dit, entenc que es tractaria sobretot, o es tractava de casos on no es produïa la victimització en l'entorn proper, sinó més aviat presentat casos, entenc que on les víctimes eren persones de fora del cercle natural del subjecte, no? Llavors bé, de quina manera s'ha abordat això, si és que s'ha plantejat? Bueno, jo contestaré una part de la pregunta, crec que els meus companys potser tenen més informació. Pel que jo sé, heu de pensar que els cercles porten 4 mesos i no ho hem fet tot. I penso que és molt apropiada la pregunta, perquè sí que s'ha treballat el pla de prevenció de recaigudes, cosa que costa, sí que es treballa sobretot amb persones que estan acostumades a pensar negatiu, en positiu, què faràs amb la teva vida i com la milloraràs. I jo no sé fins a quin punt si ja comencen a aparèixer aquest tipus de continguts, tot i que evidentment és un objectiu. Sí que es parla de que la principal finalitat és la que no hi hagi més víctimes, però no sé fins a quin punt, no sé si vosaltres podeu ampliar aquesta informació, o els mateixos coordinadors que estan aquí. Yo es que creo que es una fortuna que los tengamos aquí. Si les podéis pasar un momento el micro, ellos están viviendo en directo cada sesión. Com veieu, sempre estan d'acord a la primera. Bueno, es que en principio tampoco hay nada más que decir. No, llevamos 4 meses, no se ha llegado a comentar lo que es la reparación del daño, no se ha llegado a trabajar todavía dentro de un cercle, como ha dicho Carles, ¿no? Bueno, ho tenim pendent, es un objetivo a treballar y a ver a qué tal. Pero en principio, de moment, encara no hem fet res. Sí, és així. Bueno, no, és un objectiu i és un programa que està dintre del context d'un model de justícia restaurativa, i en aquest sentit s'han de fer responsables del dany que han fet a les víctimes. Ara, no és fàcil, quan et poses a fer, costa. I penso que és un bon recordatori i un tema a tenir present. Sí, sí, clar. Està obert. Bueno, no, senyalar una miqueta com a complement a el que han dit els meus companys. El fet de que estiguin en un cercle no significa que el tractament, és a dir, els aspectes que es treballen en el programa SAC, no es continuïn treballant per part dels professionals que estan al centre obert. En aquest sentit, el reconeixement s'aborda des de 4 conceptes. El reconeixement dels fets, evidentment, el reconeixement de la intenció, el reconeixement del dany i el reconeixement de la fantasia, que és un dels aspectes més complicats a treballar precisament amb els agressors sexuals. Treballar aspectes de conducta sexual, de pulsió sexual, que té a veure amb la fantasia que en el seu dia es va produir, és un dels elements més complexos. El fet de que estiguin a cercles no significa que tot això no es continuï treballant des dels professionals del centre obert. Això és el que volia d'alguna forma matitzar. I, òbviament, treballar tots els aspectes reparadors també es fa des dels propis professionals del centre obert, sigui mitjançant la responsabilitat civil o altres mecanismes de reparació que podem generar en determinats individus. Era matitzar una miqueta, també per donar un cable als voluntaris, no sé si això t'ajuda com a resposta del que tu preguntaves. Home, jo crec que aquest ha de ser un dels resultats del cercle, és a dir, no ens hauríem quedat a mitges si no haguéssim sigut capaços de que persones que venen molt, molt rígides en una posició de jo sóc un pres i aquí m'he de defensar dintre de la presó,
ara surto en semillibertat, en règim obert, i em trobo en un entorn hostil. Llavors estan acostumats a pensar en ells mateixos i a veure com es defensen. De la nit al matí canviar aquesta perspectiva no és fàcil. I també és veritat que no hem començat per aquí. Amb el treball amb els coordinadors i amb els voluntaris, comencem pel pla de prevenció de recaigudes i el pla de bones vides. Una cosa que no he explicat abans és que vam estar pensant com podíem portar a la pràctica el concepte de canvi de la identitat narrativa que comporta la teoria del desistiment, i com podíem portar a la pràctica el model de bones vides o de vides satisfactòries en la pràctica, no? Llavors vam decidir fer una cosa que pot semblar molt simple, però jo penso que és molt efectiva quan es fa des de la perspectiva d'un grup de voluntaris, de persones del teu entorn amb el que vas fer en cohesió, que és un dels punts de partida. Una de les coses que s'està treballant als tres cercles és partir d'un principi en el qual el membre central ha de respondre a tres preguntes. Qui sóc ara, a diferència de qui era abans? És a dir, en què he canviat? En què he canviat jo en comparació a com era en el passat, en el moment de fer el delicte? I qui vull arribar a ser? I això és deliberat, començar per aquestes tres preguntes, perquè el que volem és veure si és possible fer allò que diu la teoria del desistiment, que és que per desistir els delinqüents que desisteixen canvien la seva identitat narrativa. Ja no es veuen com un delinqüent, sinó com una persona que està fent esforços per canviar de vida. I una altra cosa que fem és que pensi i que treballi amb el grup de voluntaris quins són els objectius vitals prioritaris per ell o més importants per ell en aquest moment. I cada cercle, cada reunió, cada trobada, recordar quins són els teus objectius i què has fet, quins progressos has fet i què faràs per seguir progressant. El que deia, són 4 mesos, són 3 pilots i encara tenim molt per fer i molt per aprendre, però la línia és aquesta. Hi ha... El fil a l'esquerra. Bona tarda. Volia preguntar sobre si en el programa Cercles, tant vosaltres o el Dret Comparat, us heu plantejat la possibilitat d'incloure algun paper o d'alguna forma la víctima. Bona pregunta també, i no és retòrica, en sèrio. Hem contactat amb alguna associació de víctimes d'abusos i hem donat prioritat a muntar els cercles, però sí que és veritat que volem col·laborar amb associacions de víctimes. Una idea, però no hi ha un paradigma de com es pot fer això. Una idea seria, doncs, en algun moment, que representants d'aquesta associació, que no és la víctima directa, que seria inabordable, doncs vinguessin a parlar amb el membre central i li poguessin explicar, doncs, allò que dèiem, no? les conseqüències en els altres dels fets que hi ha fet. Però ara per ara hem donat prioritat a muntar el cercle i tampoc hem trobat un esquema de treball ja definit a altres països, però sí, és una idea a desenvolupar. De moment, jo penso que comptem amb bona actitud de l'associació de víctimes amb la que hem contactat, no? No sé si querías añadir algo, César. No, simplemente que este septiembre, cuando presentamos el proyecto, ya había alguna asociación de víctimas acá. Después hemos mantenido alguna reunión con ellos y sí que hay muchas ganas de colaboración de aquí en adelante. Estamos mirando simplemente la forma en cómo se va a llevar esa participación. Una de las posibilidades es la que comentaba Carlos. Y es que además nos parece fundamental que colaboren con nosotros, ¿no? Con toda seguridad va a haber asociaciones que probablemente no quieran alinearse, pero sí muchas o varias que seguro que sí, y alguna ya sabemos que sí, y eso es muy importante. Sí, la Núria, que està seguint per internet la jornada, voldria preguntar quins criteris s'han tingut en compte per seleccionar els membres centrals finals. Bueno, són els que m'he explicat aquí. No sé si està per aquí la diapositiva. Sí.
No, aquesta no és. Bueno, si no és igual, de memòria. Primer requisit, haver fet el programa SAC, haver participat i haver participat de forma adequada en el programa SAC. Segon requisit, ser riesgo medio o alto, de reincidencia. De reincidencia violenta. Tercer requisit, estar en el pas de segon a tercer grau o trobar-se en tercer grau o en llibertat condicional. Cuarto requisito, carecer de una salsa externa, digamos que se valora especialmente el aislamiento social como máximo factor de riesgo, según dicen las investigaciones, ¿no? Y también necesidad de desenvolupar recursos personales. Y no sé si me dejo alguno, porque... No, más o menos es eso. ¿Y qué? Ah, bueno, fer-se responsable, evidentment, del delicte. En definitiva, està disposat a fer tot el que suposa el cercle, que implica fer-se responsable dels fets i assumir que ell va ser el responsable i assumir els dos principis bàsics. Només víctimes i no hi ha secrets. Sobre el tema de víctimes, jo penso que, tot i que no és de relació directa amb la pregunta d'abans, però sí que m'agradaria explicar-vos una anècdota d'una... Una situació que vaig veure a Anglaterra, on, com sabeu, ja porten més de 10 anys d'aplicació de cercles. Vaig tenir l'oportunitat d'estar a la conferència anual que fan a Cercles UK. I, bueno, doncs, potser hi hauria tanta gent com hi ha aquí, no crec que més, però hi havia bastant gent. El que passa, la diferència era que en aquella reunió que fan anualment, hi havia, a part de voluntaris, a part de coordinadors, a part de personal de probation, policia, hi havia membres centrals també que van sortir a explicar la seva experiència, hi havia representants d'organitzacions de víctimes i concretament hi havia un speech, una presentació d'una persona que era el president de l'Associació de Víctimes d'Abusos Sexuals en la Infància d'Anglaterra. Era un senyor que va començar la seva explicació contant com ell va patir abusos sexuals, com li va afectar, amb una gran crudesa. I després d'acabar d'explicar la seva història, tothom es va quedar sense paraules, tothom es va quedar molt expectants, va dir, segurament ara us pregunteu per què us explico això. I diu... us explico això perquè vaig prendre la decisió de denunciar que a mi m'estava passant això quan vaig veure que el meu agressor estava començant a fer el mateix que havia fet amb mi amb un germà petit que jo tenia. I diu, i ara us preguntareu què faig jo aquí, amb voluntaris que estan treballant ajudant a delinqüents sexuals i amb persones que han comès delictes sexuals en el passat. I diu, estic aquí perquè jo, igual que quan vaig decidir denunciar aquests fets, va ser perquè no volia que hi haguessin més víctimes, estic aquí perquè no vull, que vull fer tot el possible per contribuir a que no hi hagi més víctimes, com em va passar a mi. I sé que aquest programa serveix per això. A mi m'agradaria que aquesta fos l'actitud que trobéssim a tots, no només amb les associacions de víctimes a Catalunya, sinó a tota la societat aquí. Perquè aquest és un programa molt interessant, però és delicat i requereix molt suport també, perquè si no, no funcionarà. És un programa que no funciona si no compta amb el suport social. No sé si és oportuna la pregunta, però de los miembros centrales o de los posibles miembros centrales, ¿no se les puede dar a algunos elegir, se les puede dar a conocer que existe esto de los cercles y que puedan elegir el tomar parte en ellos? En principio eligen siempre el tomar parte de ello porque es totalmente voluntario, ¿eh? Nadie les dice que tienen que participar, sino que se les hace esta oferta a las personas que reúnen los requisitos y de forma voluntaria si quieren aceptan y si quieren no. Con lo cual, lo que sí que es cierto es que valorábamos el otro día con Jordi, con la gente del departamento,
Bueno, que podría ser un buen sistema también empezar a hacer más publicidad en los centros, además de que ya los técnicos cada vez más conocen el programa, pues sí, el entrar en alguna ocasión a los centros y reunir a una serie de gente en una sala, pues para explicar un poquito más este proyecto, ¿no? Pero en principio no viene obligado ninguno, ¿no? Cada cual opta si quiere y si puede, porque como he presentado también Carlos, sí que es verdad que hay criterios de exclusión, ¿eh? Una persona con discapacidad intelectual importante en muchas ocasiones no ha podido hacer el SAC precisamente por ese motivo, pues tampoco tendría mucho sentido que estuviese, o una persona con marcados rasgos psicopáticos, bueno, según recomiendan los propios países donde se están desarrollando círculos, pues no serían aptos para. Pero lo demás, casi todo, sí, es voluntario totalmente. Que ya sé lo que quiere decir porque la conozco, no sé si. Y seguro que en breve vendrá. Oye, pero ¿podéis meter este en este círculo? ¿Qué tal? Que no sé qué. Y ya te puedes imaginar lo que puede ser. Sí, ¿y alguna intervención más? Sí, aquí. Sí, un saludo, buenas tardes. Bueno, en primer lugar, no es exactamente una pregunta, ¿puedo no hacer una pregunta? Claro, tú lo que quieras. Bueno, no, es una pregunta, comentario y que admite, por supuesto, respuesta, ¿no? Pero me gustaría, en primer lugar, bueno, felicitar, por supuesto, a los investigadores, porque creo, realmente, creo que es una iniciativa estupenda, como corresponde a lo que el Departamento de Justicia ha hecho en esta materia, en toda su tradición, por supuesto, ¿no? Pero digamos que va más allá de lo que es los programas de rehabilitación, las prisiones, por supuesto, que se hacen, etcétera, y que trasciende ya a la comunidad donde verdaderamente tendría que haber otras personas y otras instituciones que se hicieran cargo de esto. Pero bueno, ya que no las hay, digámoslo así, pues está bien proyectar esta iniciativa en esa dirección, ¿no? Y yo, bueno, más allá de lo técnico, ¿no?, que Carles y César han puesto, en fin, de relieve de una manera estupenda, ¿no?, y dándonos idea de lo que se está haciendo aquí a nivel preciso de un trabajo de calidad y humano, etcétera, con las personas con las que se está trabajando, ¿no? O sea, más allá de esto, me gustaría destacar, digamos, de toda esta iniciativa, el aspecto, digamos, social que tiene, en cuanto que es una oportunidad magnífica para que se pueda contar, valga la redundancia, una nueva narrativa social sobre esta cuestión, porque claro, la única narrativa social que conocemos de esta materia es la narrativa punitiva, el endurecimiento de las penas, el que los violadores no salgan nunca de la prisión, la castración química, quirúrgica o de la índole que sea. O sea, esa es la narrativa que verdaderamente aparece, ¿no? Y claro, es, creo que, pues, verdaderamente extraordinario que en esta sala y en este contexto de este programa haya cientos de personas finalmente que se han presentado, bueno, más de 100 personas que se han presentado a esto, y que seguro habría más si esto se ampliara, ¿no? Y los que trabajan en las prisiones, etcétera, voluntariamente, ¿no? O sea, hay un conjunto de personas que no piensan exactamente de acuerdo con esa narrativa que se nos cuenta cotidianamente, ¿no? Y que aparecen y que están ocultas, no ocultas, que no aparecen, digamos, en la explicación social de este fenómeno, ¿no? Creo que por esa razón, además de por la razón técnica concreta que habéis explicado, pues esto es un mérito muy especial, ¿no?, para que la narrativa no sea tan uniforme, ¿no?, como la que oímos contar, ¿no? Gracias por ello. Muchas gracias, Santiago. Bueno, yo estoy totalmente de acuerdo. De hecho, cuando pensábamos, bueno, esto tiene una historia. Hace tiempo explicaba César que empezamos con esto, a interesarnos por esto, en el año 2009. Cuando hicimos la formación en 2011, llega un día Rosa Martínez, subdirectora del Centro Abierto, que siempre me hace las preguntas difíciles, que me dice: oye, ¿pero qué tiene que ver esto de círculos con el modelo de justicia restaurativa? Y hasta hoy me ha tenido pensando. Entonces, cuando hacíamos la investigación, revisando la bibliografía, encontré una definición que explica lo de la justicia restaurativa, pero desde otro punto de vista. Dice, bueno, un delito no deja de ser un conflicto social, un conflicto entre varias partes. Aquí hay tres partes, al menos. Una es la víctima, otro es el agresor, y al menos está la sociedad civil, que también se ha visto quebrada
por este conflicto social. Entonces, la diferencia entre un modelo de justicia restaurativa y otros y un modelo más de justicia retributiva estaría también en que intenta poner de acuerdo o intenta buscar el reequilibrio entre estas tres partes. En primer lugar, la víctima, porque la víctima yo creo que se atiende en sus intereses si hacemos todo lo posible por evitar la reincidencia y además si cogemos al delincuente y le ponemos personas de la sociedad, diríamos entre comillas o metafóricamente vecinos de la víctima, que le dicen, vale, te voy a dar una oportunidad más, pero te vas a hacer responsable de tus actos pasados, presentes y futuros y me vas a rendir cuentas de si realmente estás haciendo lo que dices que vas a hacer. Y en tercer lugar, en segundo lugar, evidentemente el delincuente, que es muy distinto salir en libertad, salir a la calle con el aislamiento social y la etiqueta de delincuente sexual, que encontrarse gente dispuesta a darle soporte. Y finalmente la sociedad civil. Yo lo pensaba, me acordaba cuando vimos el programa Salvados hace un par de semanas y veíamos aquella manifestación de gente en, creo que era en Martorell, con una reacción que yo puedo entender, una reacción, yo no quiero tener un delincuente peligroso aquí, pero claro, es que lo vas llevando de sitio a sitio y quizás no solucionas el problema. Es decir, la sociedad creo que se tiene que pronunciar y tiene que también hacer algo respecto a un conflicto social que ha tenido. Y en este caso, la sociedad civil participa junto con la institución penitenciaria en este caso, en la rehabilitación del delincuente para que no haya más víctimas, para resolver ese conflicto social. Esta forma de integrar las tres partes en conflicto es lo que me parece, es una otra forma de ver la justicia restaurativa y es lo que me parece interesante de este programa, ¿no? ¿Intervenciones? Enhorabona, reitero tot el que s'ha dit, és important. El tema aquest de la narrativa últim ho és molt, perquè a més la podran oferir no una institució, sinó agressors, víctimes, professionals, voluntaris. Estava enfatitzant el fet que la narrativa a més vindrà dels part dels agressors, de les víctimes, dels professionals, dels voluntaris, de totes les institucions que col·laboren. Per tant, no serà una declaració de principis de l'administració, sinó que serà un testimoni. Estic segur que les 200 i escacs persones que estem avui aquí tindrem ganes de més i tindrem ganes de repetir. Segur que ja seran 200 persones que assistiran a la conferència que has comentat al novembre com a tancament del projecte. Explica'ns una mica, avança'ns una mica què ens trobarem al mes de novembre i què tindrem de valor afegit respecte al que heu explicat avui vosaltres. Bueno, la veritat és que avançar el que serà la conferència de novembre, ara estem amb el Centre d'Estudis, la Universitat de Barcelona i la Fundació La Caixa en coordinació amb l'Organització Europea de Probation, que és qui s'encarrega per part de la coordinació del projecte europeu d'aquesta activitat, estem organitzant l'activitat. Llavors, coses a destacar, perquè hi ha moltes coses a dir. Primer lloc, Cosmocaixa. Penso que és un lloc immillorable perquè ens puguem trobar totes les persones interessades aquí a Barcelona, amb persones interessades d'Holanda, de Bèlgica, de Letònia, interessades o que participen en el projecte, de Gran Bretanya, de França, de molts països. Acabarem el projecte europeu, per tant presentarem, serà molt aviat, però donarem una mica més de valoració de com ha anat l'experiència i ens projectarem cap al futur. I també, aquesta és una de les aportacions, entre moltes altres que fa la Universitat de Barcelona, esperem comptar amb experts de nivell mundial en matèria de tractament de delinqüents sexuals i de justícia restaurativa o de gestió de risc en aquesta conferència, a part de les persones que estan aplicant el programa Cercles
a tot el món, pràcticament, espero. No sé si vindran d'Austràlia, perquè sembla que a Austràlia estan aplicant el programa també, però esperem que vinguin persones de molts països del món. O sigui, pot ser un esdeveniment molt, molt important i molt interessant. I, bueno, no sé si... Segur que tens alguna idea en ment, Marc. Alguna... Crec que no se m'escapa res important. Però... Al final de tot, a la meva dreta, havia també demanat la paraula. Blat, almenys. Hi ha algun altre més de paraules? Bueno, pues ara... Sí, hi ha una aquí. Fem l'última, si us sembla. Fem l'última. Gràcies, hola, bona tarda. Primer, felicitacions per l'estudi. Jo soc metgessa forense. Aleshores, a nosaltres ens demanen molt sovint els jutges si els agressors sexuals que estan jutjant doncs són realment... tributaris de reinsertació. Llavors, a mi m'interessa molt saber, en altres països on sembla doncs, que aquest projecte ja porta molts anys, quin ha estat el funcionament, com ha anat, quins resultats s'han obtingut, encara que siguin provisionals. Què en podem dir d'això? Gràcies. Okay. Sí. Bueno, alguna cosa hem dit. Hem parlat de tres estudis a Estats Units, a Minnesota concretament, una a Canadà, a la província d'Ontario, que és on va començar Cercles, i una altra amb una mostra de tot el Canadà. I llavors, són els resultats que he explicat abans. Podem reduir la reincidència en delictes sexuals i en altres tipus de delictes. No només la reincidència sexual es redueix amb aquests estudis, en grup de comparació. De fet, l'estudi d'Estats Units agafa dos grups escollits a l'atzar, que com sabeu és la forma més apropiada de fer una investigació sobre l'eficàcia d'una intervenció. Els altres no, els altres fan grups aparellats, és a dir, grups similars en les característiques importants. Llavors, podem reduir la reincidència entre el 60 i el 80%, segons la informació que tenim fins ara, que mai és suficient, i en el context d'Estats Units o Canadà. Recordo que una part interessant de l'estudi de Canadà i d'un estudi que no hem comentat fet a Gran Bretanya és que van comparar la reincidència real que tenien els subjectes que havien participat en Cercles amb la reincidència esperada segons l'avaluació de risc que s'havia fet. I m'explico una mica més. Hi ha escales com la Static 99 o altres que, a part de donar un nivell mig, baix o alt de risc, diuen estadísticament els subjectes que puntuen amb aquesta escala, amb aquest nivell de risc, en quin percentatge tornen a reincidir. I un resultat interessant d'aquests estudis, el d'Estats Units almenys i un fet a Gran Bretanya, és que els interns que fan o els delinqüents sexuals que fan Cercles tenen una taxa de reincidència molt inferior a l'esperada segons el nivell de risc avaluat amb aquestes escales. Això és el que almenys jo sé ara per ara sobre aquest tema. Sí que les proves que s'han fet demostren que és eficaç per reduir la reincidència. Bé, tornem al principi. Moltes gràcies a tots. Abans d'acabar us faig un anunci, una primícia, perquè encara no s'ha publicat, es farà divendres, segurament, o dijous. I és el dia 24, des d'una altra àrea, de l'àrea de justícia, però que en definitiva totes conflueixen, tenim tota una jornada, tot un dia sencer, per avaluar i repensar estratègies d'actuació davant dels assetjaments sexuals a nens, i joves i adolescents. És un programa que s'està fent tot un cicle, en col·laboració amb la Sindicatura de Greuges, el Col·legi d'Advocats de Barcelona, la Direcció de Detenció de Infància i la Joventut, el Departament de Justícia, el Departament d'Interior de Mossos d'Esquadra i algunes entitats del sector. I dedicarem tot el dia 24 des de la perspectiva de la Judicatura, de la Policia, dels advocats, de tothom, a repassar i tractar de repensar estratègies d'actuació, no només des d'una profunditat tècnica que també, sinó des d'un punt de vista d'allò que és més elemental, perquè ens arriben a les institucions queixes de que de vegades nosaltres mateixos a les institucions
quan hem de prendre en relació amb aquest tipus de qüestions, ho fem des d'una fredor i des d'una manca d'empatia que les víctimes o les persones allegades a les víctimes ens critiquen. Per tant, es tracta de millorar la intervenció tècnica en un sentit profund de la paraula, però també en aquells aspectes que poden semblar més superficials, però que des de la perspectiva d'aquells que les ha de patir o de gaudir són molt importants. Com és lògic, estigueu invitats i estaré encantats de rebre-us un dia més. Gràcies.